Qüestió de salut, un podcast que no mana. Benvinguts al Qüestió de salut, un podcast del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona, on intentarem resoldre tots els dubtes de salut que ens feu arribar. En l'episodi anterior parlàvem de polls i de verius, i a veure què ens espera el dia d'avui. Va, endavant amb la primera pregunta. Som-hi. Hola, tinc dos fills adolescents i cada setmana m'apareixen amb una beguda nova que està de moda. Jo al principi intentava no comprar-ne cap, però bueno, resulta molt complicat, ja que ells tenen accés a les botigues i poden comprar-les en qualsevol establiment. La meva pregunta és, aquestes begudes són segures? És cert que es poden comprar a qualsevol establiment. Sí. De fet, hi ha com un boom, no? O almenys és la meva percepció totalment subjectiva de que, sobretot el públic, no? La població adolescent, té molta tendència a comprar aquest tipus de begudes. Home, hi ha l'enquesta aquesta del Ministerio que diu que un 45% dels joves entre 14 i 18 les coneixen, les prenen, les han tastat. Clar, perquè l'avantall abans era menor, no? I ara cada vegada és major, amb més gustos, més atractiu, sí. Més sucre. Algunes més sucre, altres coses, perquè també n'hi ha d'aquestes de moda, no totes són les energètiques, hi ha altres de moda que porten els esportistes i tal. Ja et segueixo, que no porten sucre, les venen com més saludables. Exacte. Però de totes maneres tenen edulcorants i altres tipus de substàncies, no?, que fan que siguin, sí, més i que sobretot acostumen al paladar els gustos dolços i que és fàcil perquè a tothom li agraden. No? Perquè els edulcorants també irriten la mucosa, tampoc acaben de ser de tot saludables per... Bueno, tenen altres inconvenients. Mm-hmm. El sucre està clar que incrementa la quantitat de glucosa a sang de forma repentina i això és dolent pel teu pàncreas i no està bé i aporta moltes calories i els edulcorants pues, tenen altres desavantatges com això que deies, que són irritatius de la mucosa de l'estómac, sí, provoquen gasos, descomposició, presos amb quantitat, eh? Clar, perquè abans les begudes energètiques, jo almenys la meva generació les associava només al consum amb alcohol, en els locals d'oci, etc. I ara és una beguda a l'uso que pot comprar qualsevol en un establiment, encara, sí, que tingui una edat tal com 12 o 11 anys o 10, sí. No li posaran cap tipus de limitació i la pot prendre a les 5 de la tarda per berenar. No? Sí, o per anar abans de jugar al partit o abans d'anar a entrenar, abans de fer l'extraescolar de futbol. Perquè parlant de... A veure, això és energètica, no? Abans es prenia... Abans o encara es fa, però vull dir, el cafè és una mica la comparativa, no? Quants cafès equival a aquesta beguda energètica, no? Una llauna de... el que sigui. Depèn de la llauna que sigui de la marca, però entre 2 i 4 cafès. Perquè un cafè són uns 60 mil·lígrams aproximadament. I hi ha d'aquestes que en tenen doncs, des de 120 fins a 200. Bueno. Sí, són 4 cafès d'una sola tirada, diguem-ne. Que això és el màxim que es podria... És el que tu prorratejaries, no?, al llarg d'un dia sencer, quasi bé. I ja, déu-n'hi-do. D'un sol cop. Pues, tot d'una vegada. Clar, això és, no és adequat, això està clar. I després entra el tema del sucre, que algunes d'aquestes begudes pues, clar, tenen 52 grams de sucre. Perquè això suposa, no? O sigui, perquè tothom ho entengui millor, què suposaria això de 52 grams de sucre? Ens hem de posar els mans pues al cap, agafar no? Agafar un got d'aigua i ficar-li 13 terrossos de sucre. Vale. Quasi és una manera molt gràfica d'explicar-ho. 10 cullerades soperes, clar, és una barbaritat. Vull dir, no hi ha per on agafar-ho mentalment, saps? Vull dir, és que et faria fàstic, segurament. Però les etiquetes ens ensenyen, no? Les etiquetes ens ensenyen els ingredients i la quantitat en les quals estan present en l'aliment, no? O sigui, l'ingredient que apareix primer a l'etiqueta és el que està més present en l'aliment i així de manera decreixent, no? En la descripció. Sí. I... De fet, aquesta jo crec que seria la conclusió per la persona que ens feia la pregunta, que és dir, mirem les etiquetes, tinguem clar l'ordre que deia, que comentava la Montse, de creixent, de més gran a menys, i després en les especificacions nutricionals, doncs la quantitat de sucre o la quantitat de proteïnes o la quantitat del que sigui, que la podem veure allà per 100 grams. I aleshores al costat sempre apareix una coseta, un percentatge,
que diu CDR, que és la quantitat diària recomanada, que això ens dona una mica la idea de què. Pues si aquest té 52 grams de sucre, al costat sortirà un 200% i voldrà dir que hem pres la quantitat de sucre recomanada en un dia en un 200%. Per tant, ja ens si hem passat. Si un dia són el 100%, pues 200% ja, són dos dies. Pues ja van dos dies. Per tant, aquí hem de mirar una miqueta tot això i avaluar, pues això, sobretot la freqüència. Prendre això un cop cada 6 mesos, pues bueno, no ens passa res. Però si això és que cada tarda prenem això, pues podem tenir un problema. Jo crec que aquest, més o menys amb això resolem una mica la pregunta, no? Com ho veus? Jo crec que sí. Anem a la següent? Hola, bon dia. Tinc una diabetis tipus 1 i em punxo insulina amb una màquina especial. Me la van diagnosticar fa pocs mesos i estic preocupada pels meus nivells de sucre quan faig esport. Em fa por perquè no sé si ho estic fent bé. És perillós? A veure, pregunta complicada, no, però alegre. Jo començaria primer, dient que és la diabetis, edat, no? No? Bueno. Sí, jo crec que no té 10 anys. No té 10 anys. Si és un debut en diabetis... Tardà. Però igualment és diabetis tipus 1, comenta. Llavors, la diabetis tipus 1 es caracteritza per aquestes cèl·lules del, no? del pàncreas que no produeixen insulina, que és l'hormona que fa que les cèl·lules, no? deixa entrar a dintre de les cèl·lules la glucosa, que és la font d'energia perquè aquestes cèl·lules funcionin i puguin pues, moure els músculs, etcètera, etcètera. Clar, s'ha de tenir en compte quan fas esport els nivells de sucre i els nivells d'insulina perquè si no pots tenir un problema. O clar. El cos no té energia, no té prou energia, o el cos agafa l'energia d'un altre lloc perquè al no tenir insulina no pot utilitzar, no pot utilitzar la glucosa. Exacte, si ja tira greixos, greixos. M'has tret de la boca. No era la meva intenció. Aquí, clar, hi ha una cosa que diu que utilitza una màquina especial, això entenem que deu ser una bomba d'insulina. Aleshores, en aquests casos, quan fas exercici, doncs ja en principi no t'has de preocupar molt perquè la bomba d'insulina va adequant doncs aquesta insulina a les necessitats que tens en cada moment. O sigui, és com una persona que no té diabetes, el seu pàncreas va posant la insulina necessària en cada moment perquè tot això funcioni. Doncs la bomba d'insulina fa una mica la mateixa... De fet, molta gent li diu pàncreas artificial. Vull dir que seria això. Per tant, en aquests casos no t'hauries de preocupar massa. En el cas de massa, vull dir que no has de fer coses molt especials. Però sí que has de mirar, no? Has de mirar abans de començar a fer exercici. És recomanable mirar com estàs el nivell de sucre. Sí. No? Pues ja et dic, amb la bomba d'insulina pues això s'haurà autorregulat. En el cas que no tinguessis una bomba d'insulina o se t'espatlli o el que sigui, doncs sí que t'has de mirar el sucre abans i aleshores, doncs, si estàs per sota de 100, pues no es recomana iniciar l'activitat perquè tens poc sucre circulant a la sang i aleshores aquí pues, se't complicaria tot, per molta insulina que tinguis, doncs te la podries acabar, et podries acabar la glucosa que tens allà a la sang i aleshores... I patir el que és famosament es diu la hipoglicèmia, no? Que és tenir el sucre per sota de 70 i llavors dona símptomes de... Mareig, confusió, inclús pèrdua de coneixement si s'escau. D'acord. I llavors l'altre valor, no? Que hauríem de també estar alerta és si ens passem de sucre, no? Si el sucre està per sobre de 250, passaria això. Vol dir que està passant alguna cosa amb la insulina. Que no està deixant entrar la glucosa... No tenim prou d'insulina perquè la glucosa passi cap a les cèl·lules i aleshores podríem estar cremant greixos, per exemple, per funcionar i això produeix cetones a la sang i bueno, pot acabar si això es perllonga molta estona i tu comences a fer activitat física en aquell moment, doncs el que pot passar és que totes aquestes cetones es continuïn produint per la crema de greixos i s'acumulin a la sang i tinguéssim una paraulota molt fina que és cetoacidosis i això també podria ser un problema. Clar, com sabem que tenim cetoacidosis a la sang? Ho podríem mirar fent una tira d'orina, no? A casa nostra. Exacte. Si la tira d'orina apareix... Cosos cetònics,
Pues... podríem traduir-ho a que aquests cossos han estat, no?, eliminats pel ronyó i provenen de la sang, on n'hi ha molts. En conseqüència, i ràpidament, si estàs molt baix de sucre, no t'hi posis, si estàs molt alt de sucre, tampoc, i durant l'activitat física, això encara portis bomba d'insulina o no, has d'estar atent als símptomes d'una possible hipoglicèmia. I si pel que sigui, portant la bomba d'insulina, notessis doncs, aquests símptomes de debilitat, falta de visió, doncs això, inclús pèrdua de coneixement, parar la bomba. És una part crucial. Parar la bomba d'insulina perquè no continuï, perquè podria haver un mal funcionament de la bomba, pel que sigui. Parar la bomba d'insulina perquè no et posés més insulina en el cos. Uh-huh. I a partir d'aquí, doncs, actuar amb el protocol que teniu, la infografia nostra d'infermera virtual. La podeu trobar a la web, la podem deixar aquí a la descripció. Els comentaris. Uh-huh. Sí, o inclús la podem posar aquí al mig, no sé, alguna cosa farem. I actuar segons aquest protocol d'ingesta de carbohidrats poc a poc i anar comprovant doncs, que va pujant el sucre a la sang a grans trets. Pues jo crec que t'has explicat superbé, eh? Tu més. Doncs fins aquí el podcast d'avui. Recordeu que ens podeu fer arribar els vostres dubtes sobre salut a les nostres xarxes socials, que trobareu detallades a la descripció del vídeo. Qüestió de salut, un podcast que no mata.